A les portes de Setmana Santa, apassionats grup de teatre ja ho té tot a punt per representar aquest cap de setmana la Passió de la Geltrú. I ho faran com ja van fer-ho l'any passat, per partida doble. Dissabte estrenen a Canyelles i diumenge ho faran a Vilanova i la Geltrú. Una passió que, tot i que manté la mateixa història, cada any agafa un format diferent. Una dotzena de fotografies, la majoria en blanc i negre, agafaran protagonisme a la Passió de la Geltrú d'aquest any, amb el títol Aquell qui dona testimoni, la passió, una passió al camí de la llum. Apassionats, grup de teatre que l'any passat va apostar per representar-la a partir d'un programa de ràdio, enguany ha optat per explicar la vida de Jesús a través d'imatges i, sobretot, també, com sempre, amb la paraula. El públic està mirant la pantalla única i exclusivament, i llavors se sentirà la veu d'explicant què passa en aquella fotografia o qui són els que surten a la fotografia i bàsicament exacte, com sempre, la paraula és la que té valor, diguéssim, és la que explica la història en aquest cas, però la fotografia és la que acompanya. A banda de les fotografies, una altra de les novetats d'aquest any és que la representació comptarà amb la col·laboració de la Coral Pla del Bosc de Canyelles, que cantarà tres cançons en diferents moments de l'obra. La representació mou una vintena d'actors amateurs. Les passions tenen fama de que mouen a molta gent. Nosaltres no movem 100 persones, però ens sembla que per ser el nostre grup, que som un grup doncs, modest, petit, que intentem fer cosetes petites, coses aquelles que podem arribar i que ens sembla que sortiran bé i que el públic les podrà gaudir. No? Pensem que moure 21 actors per fer una passió que durarà aproximadament una hora és un bon moviment de gent. Aquesta vegada és important que la gent es quedi amb el camí de la llum. O sigui, en un determinat moment o al final, la llum pren el protagonisme en aquest muntatge. Aquesta representació de la Passió s'estrena dissabte a Canyelles, a l'església, a 6:45 de la tarda, i diumenge al castell de la Geltrú, a 7:45 del vespre, i les entrades són gratuïtes.